El Departament d'Ensenyament proposa a l'AMPA de l'Escola Alba habilitar una zona d'estacionament annexa al centre com a mesura per reduir el perill d'haver de creuar la carretera de Corbins per accedir a l'escola. Els tècnics de la Conselleria també suggereixen una reducció de la velocitat de circulació en aquest tram de la C12. Tot i això, el director dels serveis territorials del RAM assegura que la responsabilitat de fer l'obra recau en l'Ajuntament de Lleida. Ara els pares i mares esperaran una proposta ferma mentre han entregat més de 100.000 signatures reclamant una rotonda per accedir a l'escola. Representants de l'AMPA de l'Escola Alba han lliurat al Departament d'Ensenyament 100.030 firmes demanant la millora dels accessos al centre i proposant una rotonda a la carretera de Corbins com a possible solució per reduir la perillositat que suposa haver de creuar la via. Els pares i mares s'han pogut reunir amb el director dels serveis territorials del RAM, que els ha explicat el procés de trobades que ha mantingut amb altres autoritats sobre aquesta problemàtica. A més, els ha anunciat que els tècnics de la Conselleria han elaborat un informe en què descarten la rotonda i suggereixen altres mesures com reduir la velocitat en aquest tram de la C12 i habilitar una zona per deixar i recollir els nens i nenes en un terreny annex al centre. Una vegada habilitada aquesta zona, a més, amb una altra actuació de reducció de velocitat puntualment en aquell tram, això ens hauria de donar prou fluïdesa en el trànsit d'accés en aquesta zona d'encotxament i, per tant, allí, en aquests espais, hem comptabilitzat unes 100 places d'encotxament, per tant, entenem que creiem suficients perquè puguin entrar, aparcar, deixar el nen a l'escola amb total seguretat i tornar a accedir a la carretera de Corbins. Segons Culleres, l'obra tindria un cost de 100.000 euros i com a màxim amb els tràmits per adquirir el terreny s'allargaria 14 mesos, però li correspondria a l'Ajuntament de Lleida dur-la a terme i així li farà saber a l'alcalde. L'AMPA reconeix la voluntat institucional per solucionar el problema, però considera que això no eliminarà el risc d'envestir de la via. Tot i això, els pares i mares esperaran un projecte ferm per fer una valoració estudiada de les propostes dels tècnics. També es mostren oberts al diàleg i confien que tant el Departament d'Ensenyament com la Paeria es posin a treballar en breu conjuntament en aquesta qüestió. Les administracions, començant pel Departament d'Ensenyament, que és el nostre interlocutor, però també en aquest cas l'Ajuntament de Lleida, que és l'altra peça clau perquè la solució sigui definitiva, doncs es posin ja a treballar sobre el tema i a concretar una solució. Ara mateix hi ha declaracions d'intencions, però no hi ha cap concreció. Si arrangem l'aparcament, el creuament de la carretera, el nivell de perillositat baixa i baixa considerablement. Però hem de continuar creuant la carretera. Com diu el company Javi, quan tinguem la proposta en ferm, sabrem exactament cap a on tirarem nosaltres. Però ara tampoc ens volem posicionar en què tot hagi de ser a base només d'arranjar l'aparcament. Nosaltres creiem que el que vol la carretera continua sent un perill. Els pares i mares de l'Escola Alba no descarten fer altres accions de protesta si no els presenten aviat una solució definitiva que fa anys que reclamen, i és que volen acabar amb aquesta imatge que fa anys que es repeteix a les portes del centre. Es veuen obligats a creuar cada dia pel mig de la C12 per poder arribar a l'escola, situada en una carretera amb molta densitat de trànsit i per on els vehicles circulen a gran velocitat.